Hola, molt bones. Avui us explicaré en català, vale? Perquè jo no parlo en castellà, el truc dels trilers que es diu l'avi i el trilero, o l'abuelo i el trilero en castellano, que primer farà efecte i després us diré com es fa. Jo una vegada amb el meu avi anava pel carrer i em vaig trobar un trilero que em va dir: mira nois, jo tinc 4 cartes, 1, 2, 3, 4. Us podeu comptar i tocar, mentre no les gireu, podeu fer el que vulgueu amb elles. I ara ens va dir: molt bé, tinc 4 cartes. Vale. La primera d'elles és un joker, la segona era una K, la tercera era una K i la quarta era una K. Vale. I llavors ens va dir: si jo agafo la K, vale, i la poso a la part inferior, aquí em queden, doncs clar, un joker i 2 Ks. Llavors hi va dir: molt bé, aquesta és la carta guanyadora. Si endivineu on està aquesta carta, us aporteu els meus diners. I va dir: molt bé. De manera que va fer uns moviments estranys, vale? I va dir: on està el joker? A dalt, al mig o a baix? I va dir: està a dalt. I efectivament el joker estava a dalt. Va dir: bueno, ho tornarem a fer. On estava el joker? Va dir: a dalt, al mig o a baix? Va dir: està a baix. I estava a baix. I va dir: si ja faig així, on està el joker? A dalt, al mig o a baix? I va dir: el joker està, doncs, no està enlloc més que a dalt. Va dir: segur que està a dalt, del tot, sí. A dalt hi havia la Q. Al mig hi havia la Q. I a baix hi havia la Q, perquè el joker ha estat aquí. Llavors, l'avi i el nen estaven fascinats i van dir: hòstia puta, no pot ser, porto tota la pasta. Així que va dir: treu les cartes. I li va donar: sí, té. I li va dir: molt bé. Les va comptar, les va mirar i va dir: uah, no sé què ha passat, vale? I llavors va dir: un moment, si jo et faig el truc i guanyo jo, em tornes els diners. I el tirador li va dir: perfecte, no hi ha cap problema. Així que l'avi va procedir i li va dir: fixi's bé, si jo ara li agafo el joker, vale? I li posto aquí, on està el joker? A dalt, al mig o a baix? I el tirador, com ho sabia, va dir: està aquí. Va dir: no, ha de dir una extra 3. Va dir: no, el joker està aquí. Va dir: segur? Va dir: molt bé. Doncs si vostè m'hagués dit a la part de dalt, hagués guanyat. Si m'hagués dit a la part de baix, al mig he guanyat. I a la part de baix també hagués guanyat. Perquè aquí l'únic que hi havia és una K. Molt bé, ara si us ha agradat, us explicaré com es fa. Primer de tot necessitem 4 cartes, que són 2 jokers i 2 Qs. Bueno, perquè 3 Qs no poden haver-hi. Negres no hi ha. És així de fàcil. Llavors, l'ordre que es posen les cartes són joker, les 2 Qs i joker per començar. I de manera que vosaltres les podeu extendre, així, i agafar-les per aquí, o al revés, vull dir, per aquí, que l'ordre seguirà sent el mateix. Vale? I llavors vosaltres, com les ensenyeu les cartes? Comencem. Primer, feu així, vale? I ensenyeu el joker. I agafeu les 3 cartes de baix, les 3, i les porteu a dalt. I ja ho tinc, un joker, una Q, feu així un altre cop, feu 2 cartes, aquestes dos, 2 Qs, i aquí, veieu? Al mig, aquí, 3 Qs, i tanqueu. I llavors li dieu: molt bé, si ara feu així, i agafo la Q, que aquí hi ha 3 cartes, agafo la Q, torneu a girar, i la poso aquí, que aquí hi ha el joker, i veieu, aquí em queden 2 Qs i un joker. De manera que poseu així, al mig perquè quedi bé. I llavors li dieu: si ara faig així, atenció, a dalt i les escales a la part superior. On està el joker? El joker està a dalt. Llavors, ara feu el mateix, a dalt, però en comptes de posar-la a baix, la poseu a sobre. El joker passa a la part inferior. Llavors ara torneu a fer el mateix moviment, a dalt, i aquesta a dalt també. Llavors ara el joker en teoria estaria a dalt, però llavors és quan dieu està a dalt, al mig o a baix. Podeu fer així i fer un doble lift, vale? O així, fer un doble lift i ja està. I de manera que, quan s'ha de fer una carta, que és una Q, n'hi ha 2, Q i joker. Doncs al fer així, ja està, el joker es queda aquí. Doncs ja està, la Q i l'altra Q. Molt bé. I llavors, diu que el joker està aquí. I llavors, sense canviar l'ordre de les cartes, agafeu el joker i el poseu a la part superior. I torneu a fer el mateix. Si jo agafo, llavors ara l'avi o el turno d'una altra persona agafa les cartes i diu: si jo agafo el joker, que aquí hi ha 3 cartes, i el poso aquí hi ha una Q,
aquí queden aquestes cartes, 3 jokers i una Q. Però això no ho girareu, vale? Deixeu les cartes així. I li direu, on està? Dalt, a mig o a baix? I feu el mateix. 3 cartes, 2 amunt. I direu, si us dirà aquí, i ens direu, no, aquí no. Per què? Perquè aquí hi ha una Q. Si haguéssiu dit a dalt, haguéssiu guanyat. I aquí deixeu la Q, sense res màgic. Si haguéssiu dit al mig, haguéssiu guanyat. I si haguéssiu dit a baix, bé, suposo que també haguéssiu guanyat. I bueno, si us ha agradat, doneu-li like, me gusta, suscribiu-vos, que no costa res. Y si lo en castellà, pues me lo demaneu. Me lo pedís en castellano, vale, si lo queréis. Y os lo haré, así que no hay ningún problema. Nos vemos en otro vídeo, ens tornem a veure. I com ja sabeu, o si no us ho dic ara, jo penjaré vídeos en català o en castellà, i depèn, si voleu un altre idioma, doncs ho aniré passant, ho aniré canviant. Això depèn de vosaltres, si voleu en castellà, ho faig en castellà, si voleu en català, ho faig en català, però en anglès no, perquè no en sé. No, és això. Vinga, doncs, merci, ens veiem.